Si jo et parlo del comte Dràcula, segur que et ve al cap un senyor vampir fastigós i repugnant com el de Nosferatu, veritat? Però quina és la vertadera història del comte Dràcula, també conegut com a Vlad Tepes l'Empalador? Quedeu-vos que us explico. No, Vlad Tepes no era un vampir, però feia coses igual d'horribles o pitjors. Vlad Tepes, també conegut com l'Empalador, va néixer en 1431 a Transilvània. Era fill d'un príncep i va créixer en un món ple de traïcions, de guerres, de venjança, i ell mateix va envair un regne que després governaria, Valàquia, i la va governar durant el segle XV. Per uns era un heroi, però per altres era un monstre. Va empalar milers d'enemics i deixava els seus cossos totalment exposats durant dies. Hi ha cròniques que diuen que fins i tot sopava entre cadàvers, com si no li fes cap fàstic la sang. A les terres de Transilvània i Valàquia la gent parlava dels strigoi, morts que sortien de la tomba per xuclar sang, que era una de les moltes llegendes que tenien per allà. Us sona d'alguna cosa? Si una persona moria violentament o era massa cruel en vida, deien que podia tornar com un vampir. El pare de Vlad Tepes es deia Vlad Dràcul, membre de l'Orde del Drac. Draculea vol dir fill del drac. Si hi afegim la passió per la sang i el terror que inspirava a tothom del seu voltant, no és estrany que posteriorment Bram Stoker el convertís en el comte Dràcula que tots i totes coneixem.